1916 Freud va escriure un llibre sobre els processos melancòlics, un llibre que casualment es publicà 3 dies després de la mort de l'emperador Francesc Josep, que era un senyor que portava governant 50 anys l'imperi. No cal recordar que en 1916 l'imperi austrohongarès estava en guerra i l'estava perdent. En aquest llibre Freud analitza això, un concepte que anomena el bucle melancòlic, que diu quin és l'origen de la melancolia, quin és l'origen, i diu l'origen és la pèrdua, en concret diu és la pèrdua de la pàtria, però en fi, la pèrdua en general. Per tant, no era un valencià, no era un congoleny, no era un belga, per tant, este era el seu món, este era la seva pàtria perduda i recobrada en la mesura de lo possible. Jo crec que si tinguera que fer ara l'exposició, el primer que em vindria al cap és aquell vers d'Estellers de Demà serà una cançó que diu animal de records, lent i trist animal, ja no vius. Lent i trist animal, ja no vius. Només recordes que visqueres en algun lloc, en algun moment, aproximadament que sí té de memòria. Doncs, efectivament, la història de Carcí és la història d'un espai liminal en què ja no eres una persona, encara no eres l'altre, i estàs en aquest espai enmig. Jo crec que una manera d'un poc d'entrar en aquest aspecte era la relació home-objecte. Al final, la col·lecció és un gruix d'objectes, al voltant de 800, que com veig hi havia de tot, documentació, ivori, malaquita, fusta, olis acrílics, coure i demés. Aquesta relació fetichista en l'objecte, que és la pròpia de qualsevol tipus de col·leccionista, i ens remetia directament a un element que museogràficament donava joc, que era l'origen del museu, el gabinet de curiositat, el Wunderkamera, no? El gabinet de meravelles. Un lloc on s'acumulen en desordre o en un ordre que només qui l'ha fet coneix, objectes que tenen valors tremendament desiguals i que estan allí simplement per la seva pròpia existència, perquè són com són, sense més explicació. D'ahir podríem tirar del fil i parlar com Pierre Bourdieu de la distinció del que significa col·leccionar i de la simbolització social que significa tindre un Velázquez o tindre 70 ullals d'elefant i o no tindre-los, i el que connota. Però bé, en tot cas, la reflexió última que nosaltres volíem fer sobre el tema dels objectes i l'home està en la frase de Jean Baudrillard que apareix en la base de la peana d'Ivori. Hi ha una frase de Jean Baudrillard en la que, per a què dir-ho jo si ho dia immillorablement, el que planteja és que fem una distinció entre els objectes en tant que aquesta distinció és moral. La distinció entre l'ivori i la fusta no és el seu preu ni el seu res, sinó que fem una traslació de les categories humanes de noblesa als objectes. I jo crec que serà la reflexió antropològica última que nosaltres volíem fer al voltant de la reflexió home-objecte. Explicar que l'exposició té tres parts, una primera dedicada a la biografia de Carcí, sobretot a través de documentació, aquesta segona, a més de la col·lecció en si mateix, en este to, diguem-ne, de gabinet de curiositats, que intenta reflexar un poc com ell ho tenia en casa i demés. Aquesta part d'ací, més dedicada a objectes més relacionats amb el món de la medicina, i aquesta part que ja és olis, acrílics, coure. Sí, un últim detall que m'agradaria també explicar. La presència dels dibuixos. El recurs del dibuix l'hem triat per dos motius. Primer, com deia Paco, este homenatge, ja que l'exposició té un aire 60s, inevitablement, ens va vindre al cap Vida i color, que és una col·lecció de cromos de temàtica exotista que es va fer en Espanya en 1965. En eixa Espanya de Jo soy aquel negrito de l'Àfrica tropical, doncs la mateixa filosofia es traspuava en els cromos. Bé, ens va aparèixer una manera interessant de fer-ho, i després perquè hi ha una altra reflexió que jo crec que és més de fondo. El dibuix té una tradició de coneixement científic des de la il·lustració i des d'abans que no deuria perdre's. I no és només una qüestió estètica, sinó una qüestió de narració i de transmissió de coneixement científic. I inclús, sobretot, en un moment en què el tema dels drets de les fotografies, tant els drets de propietat com els intel·lectuals, com els d'imatge, està ficant-se cada vegada més difícil, pot ser el recurs al dibuix acabarà sent l'únic possible. Tampoc seria tan estranyar. I simplement acabar amb els agraïments. Òbviament, una volta més a Maria Londero per aquest gest de civisme, però jo que la paraula exacta és civisme, de construcció de societat civil i d'europeïtat, que significa donar, i insistir en el detall, donar aquesta col·lecció, que té un valor crematístic important, no ho oblidem, i simplement gràcies per haver estat així.